El pròxim 6 de setembre començaran a Tortosa les obres a les vies de l'estació de Tortosa i el ramal de l'Aldea. Adif ha anunciat que s'instal·laran 22.140 metres de nou carril en els més de 13 quilòmetres del ramal, però no seran les úniques millores, ja que substituiran les més de 3.000 travesseres existents, es renovarà la capa de balast, s'adequaran els desviaments i es col·locaran 4 aparells de dilatació. Al mateix temps, es rehabilitaran les connexions elèctriques, es construiran nous topalls de formigó i s'instal·laran noves canonades del sistema de drenatge per millorar les condicions d'evacuació de l'aigua de la plataforma. Les obres tenen un cost d'1,3 milions d'euros i s'espera que estiguin finalitzades a meitat de novembre. I per no afectar el trànsit, les obres de millora al ramal s'executaran de nit, mentre que l'estació de Tortosa deixarà inoperatives les vies 4 i 6 entre el 6 de setembre i el 30 d'octubre, però sense afectació d'horaris ni trens.